Rum i companyia fa anys que no treballen. Ningú els crida per actuar en lloc. Els pallassos malviuen al magatzem, però un bon dia reben una trucada inesperada, un bolo. Així comença Rum, un espectacle dirigit per Martí Torres i en memòria de Joan Montañés Martínez, més conegut com a Monti. Rum és un projecte que va néixer del Joan Montañés, el Monti, que era un pallasso molt conegut aquí a Catalunya, i que volia fer el darrer espectacle abans de morir. Li havien diagnosticat càncer i em va trucar per fer aquest espectacle i vam començar a assajar un espectacle que també es deia igual Rum, però el Monti es va morir durant el procés. Aleshores vaig veure com amb la necessitat de fer aquest espectacle, evidentment no podia ser el mateix perquè no hi era ell, i vam fer un espectacle que parlés dels que es quedaven vius, no? De la companyia, de la seva companyia, no? Que en aquest cas és Rumícia. I aleshores vam intentar fer un espectacle amb la mateixa manera que tenia ahir de treballar els pallassos, adaptant números clàssics de pallassos i portant-los a un estil més gamberro, més contemporani, més modern, però també sempre amb l'estètica de pallasso clàssic. Joan Arquer, Roger Julià, Jordi Martínez, Pep Pasqual i Mauro Paganini són els 5 pallassos que li donen vida a l'espectacle Rum. Paganini s'estrenava a Cardedeu substituint a Guillem Albà. Rum és una obra que fuig del típic espectacle de pallassos. Aquest espectacle està dirigit a tots els públics. De fet, el divertit de tot plegat és que venen nens d'un any fins a avis de 99 i 100, no? I tothom surt feliç, i això és el més bonic de fer aquest espectacle i l'altre nou que hem fet ara, que es diu Rumia. És, jo crec que no té edats, no té cap tipus de distinció. Rum va omplir el CQK de gom a gom, amb un espectacle ple de riures on l'humor, la música i els pallassos eren els protagonistes. Unes coses i els grans en poden riure d'altres.